Des de CGT Ensenyament us encoratgem a que feu el seguiment de les vagues del primer dia de classe i dels dies 26 i 27 de setembre. Aquesta és una vaga per la nostra dignitat, per la dignitat de la nostra feina, del nostre salari, de les nostres condicions de treball, però és també una vaga per la dignitat de l'ensenyament públic, un ensenyament públic al qual l'actual govern li ha arrabassat més de 800 milions al llarg d'aquest any. És també una vaga de solidaritat, la vaga de la solidaritat amb els companys i companyes que es quedaran sense feina, la vaga de la solidaritat amb els companys i companyes que encara que no es quedin sense feina tindran unes condicions laborals i salarials molt pitjors que el curs anterior, i per últim la vaga de la solidaritat amb la classe treballadora, amb els seus fills i filles que venen a les nostres escoles i que veuran també les seves condicions molt empitjorades.